Jo crec que té un impuls en aquest moment molt important, pensem des de l'Ajuntament, són moltíssims els països, a més dels turistes que estan en la ciutat, que visiten i volen conèixer el tribunal, i en això és el que estem treballant conjuntament per a que la puguen conèixer més enllà, lògicament, de la celebració de cada dijous de la sessió del Tribunal de les Aigües. Totes les coses d'aprofitar cada vegada millor els recursos que tenim des de l'Ajuntament i des de la institució, perquè a més va lligat, lògicament, a la ciutat de València. I jo crec que aquest impuls que se li ha donat en aquests últims temps, sobretot de donar a conèixer als diferents sectors socials de la ciutat de València i dels pobles també, de la zona del Tribunal de les Aigües, jo crec que és el més important. Que els tres patrimonis alhora se potencien moltíssim, i això és un poc la idea, agermanar els tres patrimonis i seguir la marxa que hem agarrat. Hem estat explicant-li a l'alcaldessa les moltes idees que estem duent, com pugui ser l'exposició permanent. Pensem que aquesta exposició va potenciar moltíssim el tribunal perquè venen molts turistes que si no venen un dijous realment simplement es diuen ahir se reuneix el Tribunal de les Aigües i s'acabó. Així d'alguna manera podran entrar a la casa vestuari, veure aquesta exposició que serà xicoteta però jo crec que serà suficient perquè s'enduguen una idea.